El govern del Consell Comarcal del Baix Ebre, format per Esquerra i el PSC, ha lamentat que el grup de Junts faci una lectura errònia i malintencionada de la situació econòmica de l'ENS i del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre. Dijous, el portaveu de Junts, Òscar Olugaray, va denunciar la mala gestió de l'anterior president, el republicà Xavier Faura, a qui va acusar d'incrementar l'endeutament en més d'un milió d'euros, de retardar el pagament a proveïdors i de deixar un forat de més de mig milió d'euros al Copate. Toni Gilabert és el president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Ens van sorprendre les declaracions posteriors del seu portaveu dient que hi havia un forat d'un milió d'euros aquí al Consell Comarcal i de mig milió d'euros al Copate. Declaracions que no s'ajusten a realitat i a més són malintencionades. Aquí al Consell Comarcal del Baix Ebre sí que vam realitzar un préstec de 843.000 euros per a realitzar unes importants reformes aquí al Consell en millora energètica, fet que comportarà un important estalvi en les properes factures energètiques de la llum i d'aquests 843.000 euros del crèdit tenim aprovat una subvenció de 250.000 euros del PUOSC que tenim pendent de cobrar. Gilabert ha recordat que ens, com els consells comarcals, poden tenir per llei un endeutament de fins al 110% i que actualment només és d'un 7%. Una xifra, segons el republicà, que demostra la bona gestió que s'està fent al Baix Ebre. A més, el pressupost actual és de 24 milions d'euros, quan el 2019 era d'uns 18 milions. De la mateixa manera, Gilabert ha dit que Olugaray tampoc ha analitzat correctament les xifres del Copate. Les xifres del Copate anuncien que tindrem un tancament en negatiu de 24.000 euros al final d'aquest exercici. També s'ha de tindre en compte que hem tingut en contra la guerra d'Ucraïna, que ha incrementat de matèria notable les matèries primes, així com el combustible. També va tindre un incendi que ens ha penalitzat aquí l'abocador, ens ha penalitzat, ens va obligar a anar una temporada a tirar les restes a Tivissa, això també ens ha penalitzat, i tenim també un important deute que arrastrem en diferents ajuntaments aquí del territori que ens impedeixen complir en el període mig de pagament. En este nou mandat, el Copat estarà governat per Esquerra, el PSC i Junts, després d'un acord històric entre els tres partits. Després de destacar la feina de l'encara president, Xavier Faura, que es troba de vacances fora del país, Gilabert ha demanat a Junts per Tortosa que no porti al Consell Comarcal del Baix Ebre la seva manera de fer oposició al seu ajuntament. I m'atreveixo a recomanar a l'equip de Junts per l'Ebre, d'aquí del Consell, i molt especialment al grup de Junts per Tortosa, que no porten la guerra de l'Ajuntament de Tortosa aquí al Consell Comarcal. El grup de Junts al Baix Ebre està format per Junts per Catalunya, en l'Airem del Tebre i Junts per Tortosa. El portaveu comarcal, Òscar Olugaray, també és regidor de Junts per Tortosa.